Gràcies, president. Bona tarda, diputats, diputades. Ja des d'abans de la darrera crisi econòmica i financera, els serveis públics han estat un punt de mira de l'avançada capitalista. Avui, a les portes d'una nova crisi econòmica, si és que podem dir que hem sortit de l'anterior, lluny de revertir privatitzacions, s'intenta traspassar al mercat els pocs espais de la vida que queden en mans públiques. Això fa que sovint la prestació del servei depengui de la rendibilitat econòmica i quan la recerca del benefici privat és la principal rectora en la prestació i la planificació de la gestió dels serveis públics i no pas els drets i necessitats de la comunitat, perdem en universalitat, perdem en qualitat, en sostenibilitat i en qualitat laboral. Per això també volem posar unes dades sobre la taula. L'externalització de la gestió dels serveis públics representa sobrecostos importants per l'administració pública, 47.000 milions d'euros de sobrecostos segons la poca utòpica i comunista Comissió Nacional del Mercat de Valors. I per tant, aquest és una modalitat de gestió absolutament ineficient. L'externalització és una font de corrupció. Recordem que el 2017 el 50% de les investigacions de l'Oficina Antifrau tenien per objecte la contractació pública. Segons l'informe anticorrupció de la Unió Europea, la corrupció relacionada amb la contractació pública suposa 13.000 milions d'euros anuals a l'Estat. A l'Estat vol dir també el conjunt dels països catalans i pràcticament una corrupció que afecta tots els colors polítics. Innova, Mercuri, 3%, molts casos que la CUP hem denunciat. I externalitzar és, en definitiva, reduir i no garantir l'accés als serveis públics a gran part de la ciutadania, perquè externalitzar vol dir més llistes d'espera, usuaris i usuàries de primera i de segona, segregació escolar i precarització laboral. Defensar els serveis públics, en canvi, vol dir, per nosaltres, defensar la gestió pública d'aquests serveis. No qualsevol gestió pública, sinó una gestió pública que signifiqui control públic del servei, participació de les treballadores i de les usuàries, gestió democràtica i transparent, una planificació centrada en els interessos, els drets i les necessitats de la comunitat i no pas en el benefici econòmic. Vol dir universalitat, vol dir qualitat i vol dir equitat, cosa que nosaltres no deslliguem de la gestió pública dels serveis. A Catalunya, la contractació pública suposa al voltant d'un 20% del PIB. Un 20% del PIB és moltíssim. I, per tant, amb aquests recursos i mitjançant la gestió 100% pública, podríem fer moltes polítiques. I aquests recursos es podrien destinar directament a afavorir una estructura productiva autocentrada, deixant de comprar, per exemple, empreses que evadeixen i eludeixen impostos, deixant de treballar amb empreses que no respecten els drets fonamentals i que fomenten l'explotació infantil arreu del món. També podríem dedicar aquests recursos a impulsar polítiques d'ocupació que permetin millorar sensiblement les condicions laborals de les treballadores, negar també la primacia ideològica de la competència de mercat basada en la disminució dels costos laborals. I també podríem dedicar aquests recursos a desenvolupar polítiques feministes que a través dels serveis públics socialitzin els treballs de cura, d'envelliment i dependència. Treballs que sense serveis públics que posin al centre la vida i no els beneficis privats es carreguen sobre les espatlles de les dones. Hi ha dificultats. És obvi, però en definitiva és una qüestió de voluntat política, d'aposta política, és una qüestió de model. I no és només una qüestió de justícia social i de més drets, que també, sinó que té a veure amb la sobirania. Si la gestió de serveis públics tan essencials per la vida, com és l'educació, com és la sanitat, com és els serveis socials, estan en mans d'empreses privades que avantposen els seus interessos, els interessos de la col·lectivitat, les nostres vides, senyor Aragonès, també estaran segrestades. Avui el president, a una pregunta del meu company Carles Riera, ha dit que cal posar les persones al centre i que cal caminar cap a la sobirania. Doncs mentre hi hagi qui veu en la sanitat, en l'educació, en els serveis socials, en l'aigua, un nínxol de negoci, la vida, les persones o les necessitats de la comunitat seran desplaçades del centre i al centre hi regiran els interessos del mercat i la batalla per una major taxa de benefici. Com volen construir sobirania? Com volen avançar en l'autodeterminació? Com volen fer
una república si no tenim el control sobre coses tan i tan essencials com són l'educació o la sanitat. Mirin, coneixem bé el context, som molt conscients de la manca de sobirania política, de la manca de capacitat jurídico-política que té aquest Parlament, de les limitacions en despesa imposades per la Unió Europea, de les limitacions que encara representa el Fons de Facilitat Financera, el nou FLA, de les intervencions econòmiques imposades per l'Estat, malgrat el compliment estricte dels objectius d'estabilitat. Coneixem força bé quines són les dificultats, els impediments legals i els recursos limitats per internalitzar serveis que tenen els poders adjudicadors, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, el govern. I també ens hi hem enfrontat en reiterades ocasions. Ho hem fet des d'ajuntaments governats per candidatures d'Unitat Popular o candidatures de Confluència pel Canvi, que encara avui tenen serveis privatitzats que estem intentant internalitzar. L'ARSAL, la Ley de Racionalización y Sostenibilidad de la Administración Pública, sabem que és un instrument afilat a favor de les privatitzacions i que posa grans obstacles als ajuntaments en els processos d'internalització. Estudis complexos que aproven l'eficiència econòmica i la sostenibilitat financera, condicionaments respecte a la taxa de reposició, no? És a dir, la limitació per contractar personal a l'administració pública. En canvi, quan es tracta de privatitzar o externalitzar, la llei posa la catifa vermella i tot és molt més fàcil. Però, malgrat tot, el govern pot ajudar o no a facilitar els processos d'internalització. El govern té alternatives i nosaltres les volem fer propostes, volem ser constructives. El govern pot afavorir la gestió i la internalització dels serveis. Pot gestionar els serveis per la via directa o amb un règim no contractual, deixant-los fora de la competència del mercat. Pot impulsar modificacions legislatives que facilitin els processos d'internalització, els poders adjudicadors i que impedeixin que amb els nostres drets es faci negoci. Pot també acabar de desenvolupar la llei de l'economia social i solidària sota fórmules de concertació público-comunitària o cooperativa quan no es pot arribar amb la gestió 100% pública, amb la garantia d'una gestió democràtica, amb la participació de les usuàries i les treballadores. I per això, senyor Aragonès, nosaltres li volem demanar al govern i més concretament al seu departament que quin és el model de gestió dels serveis públics que defensa el seu govern, que quines són les iniciatives del govern per tal de promoure la gestió directa 100% pública dels serveis públics. I quan parlem de serveis públics, també parlem de gestió pública, no de serveis públics gestionats de forma privada. Així, també volem saber quina és la manera amb la que vostès facilitaran, o si és que volen, facilitar a les administracions públiques la internalització de serveis públics que a dia d'avui estan externalitzats. També volem saber com està ajudant el govern als ajuntaments que volen recuperar la gestió directa dels serveis que han pogut ser externalitzats durant els últims anys a recuperar aquesta gestió pública. També ens agradaria saber quina és la política del govern en relació als 30.000 serveis externalitzats, més de 30.000 serveis externalitzats. Sap vostè que la llei de contractes de serveis, la llei de contractes del sector públic estatal, diu: mirin, gestionin els serveis de forma externalitzada sempre que no ho pugui fer l'administració de forma directa. Vostès tenen 30.000 serveis privatitzats, 20.000 milions d'euros destinats a empreses que guanyen un benefici per gestionar els serveis públics. És més, si revisen els contractes que tenen vostès a dia d'avui prorrogats, que no tenen cap obligació de prorrogar-los, podien haver acabat el contracte, estem parlant de 7 milions d'euros que té avui en les seves mans Florentino, amb una llei de contractes del sector públic que ja permetia canviar aquesta modalitat de gestió i inclús posar més clàusules socials, que sembla ser que no han servit de res. Tenen vostès també 7 milions a Meulen, condemnada 4 vegades per vulneració de drets fonamentals i per no respectar la conciliació familiar i laboral. Tenen 1.386 serveis externalitzats per un valor de 229 milions d'euros que acaben en guany. Molts d'ells acaben el 31/12/2019. Voldrem veure què passa amb aquests contractes i quina serà la modalitat de
gestió per la qual opten vostès. I no volem que ens facin trampes, volem que ens diguin, si us plau, quina és la modalitat de gestió que defensen. És ben legítim defensar qualsevol modalitat de gestió. Gràcies, senyor Sirvent. A continuació, per respondre a la interpel·lació, té la paraula el vicepresident Pere Aragonès.